Un any més, i com cada 8 de març, les dones de tot el món alcem la nostra veu per commemorar el Dia Internacional de les Dones, defensar els nostres drets socials, polítics i econòmics i reivindicar la igualtat efectiva entre dones i homes. Són molts els avenços que s'han aconseguit, però encara queda un llarg camí per recórrer per erradicar definitivament qualsevol discriminació i aconseguir la plena participació de les dones en condicions d'igualtat en tots els àmbits de la societat. El 8 de març és una jornada de reivindicació. Hem de fer sentir el nostre dret a la igualtat en tots els àmbits de la vida personal, social i professional. Les dones volem una societat igualitària, justa, equilibrada, inclusiva i integradora. Denunciem la bretxa salarial i la precarització laboral que patim. Reclamem la corresponsabilitat en les tasques de la cura. Tenim dret a viure lliures de violències masclistes, en pau, sense cap tipus d'exclusió ni discriminació sexista. Lluitem en contra del racisme, la xenofòbia i la LGTBI-fòbia. Reivindiquem la igualtat de tots els drets humans de les dones en relació amb els homes. Dret al treball, dret a la coeducació, dret a una corresponsabilitat efectiva i paritària, drets sexuals i reproductius, dret a la salut, dret a la presa de decisions, dret a una societat lliure de violències masclistes. Les reivindicacions d'aquest dia són les de cada dia i la nostra lluita és constant, perquè malgrat tot existeix encara el perill de retrocedir en els drets que tant han costat d'assolir. Lluitem per eliminar estereotips contra la discriminació laboral i salarial, contra la violència masclista, però sobretot per construir un canvi de paradigma amb la mirada posada en la plena igualtat d'oportunitats entre homes i dones. Des del món local hem de ser motor per a construir aquesta igualtat efectiva entre homes i dones i posar l'educació al centre de l'agenda política. Defensem una educació pública, laica, inclusiva i feminista, que faci créixer lliures nens i nenes. Hem d'educar els nostres infants en els valors de la igualtat de gènere i posar en valor la lluita feminista i la perspectiva de gènere des dels primers trams educatius fins a la universitat. Els governs locals volem posar en valor els avenços assolits els darrers anys en l'àmbit de la igualtat. Però hem de continuar esforçant-nos per incorporar la mirada de gènere en les polítiques públiques. Cal aplicar aquesta mirada a tots els projectes de recuperació i protecció social al nostre abast durant els pròxims anys, a fi que s'aconsegueixi una veritable corresponsabilitat paritària que reforci de manera definitiva el fonament i l'efectivitat de tots els nostres drets. Així mateix, ens comprometem a implementar polítiques i programes que promoguin la igualtat de gènere en l'accés a l'educació, l'ocupació, la salut i la participació política i la presa de decisió en tots els àmbits. És imperatiu que tota la ciutadania i totes les institucions del nostre país ens comprometem amb la igualtat d'oportunitats. El desafiament és col·lectiu i plegats podem construir un món on les dones i les nenes visquin lliures de discriminació i violència, assolint així la veritable igualtat. És el moment d'actuar de manera concertada, amb la col·laboració de totes les institucions, agents socials, dones i homes dels nostres pobles i ciutats, per assolir la igualtat real. Moltes gràcies.